Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur. Estem aquí enmig d'un exorcisme, o a l'inici d'un exorcisme. Almenys de recordar. Estem al Grey Down, un joc de... No diria de terror, és així més creepy més aviat, perquè som una espècie de cura que està recordant com es va perdre un nen. Però això sembla més... Sembla més un ninot, no sé. Provem, seguim l'exorcisme, aviam què... On es porta i què passa. Prayer to St. Michael the Archangel, in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, Amen. Come to the assistance of men whom God has created in his likeness and whom he has redeemed at a great price from the tyranny of the devil. The Holy Church venerates you as her guardian and protector. To you the Lord has entrusted the souls of the redeemed to be led into heaven. Pray therefore for the God of peace to crush Satan beneath our feet, that he may no longer retain men captive and do injury to the Church. Offer our prayers to the Most High, that without delay they may draw his mercy down upon us. Take hold of the dragon, the old serpent, which is the devil and Satan. Ok, molt bé. Que es prova a superar... El baú ha canviat de lloc. Torno aquí, que crec que és la idea principal. Però no sé exactament què ha passat amb el criu, ni amb la memòria, ni res. Només sé que s'ha mogut el baú. Això és obert. Tanco el llibre. És un llibre xulo, per això. Una creu. Un cremaré. Joder, puzzles, tío. O thou who art fire, and burnest the unworthy, scorch me not, O my maker, but rather pass through me for the integration of my members into all my joints, my affections, and my heart. Burn up the thorns of all my sins, purify my soul, sanctify my mind, strengthen my knees and bones, enlighten the simplicity of my five senses. D'acord, molt ben dit. Ara falta que obri això, no? Després de fer tant el burro. Ah, espera't, he d'aconseguir 3 sisos. Oh shit. Aviam, aquesta cap on? Aquesta només mou aquesta, no? Aquesta només mou aquesta, val? Aquesta les mou totes. I aquesta només mou aquesta. Ei. Però agafa. Però què fas? Pain is unbearable. Oh shit. Oh merda, tio, per això deu obrir això. Què collons? Per què he d'obrir el... Adéu. Ah no, la porta no. What? You, a demented maniac, should not hold such a great artifact. Don't you know that wounded hands cannot hold such poison? Do not forsake me, my lord. In thy light, I shall see the light. Uah, és com una lluita entre un cura i el dimoni per preservar la seva integritat moral o ètica, o com li vulgueu dir. Impressive. A music box in the shape of a heart. This is indeed a great artifact. I must have forgotten it that night when I left the house. Be very careful. You are responsible for what you found. Hmm.
Són tomes maques. This place looks so familiar to me. Something tells me that the innocent and the beautiful sleep here. I fear that I am the one who is lifeless and not these poor souls buried here. Són dues les que he de trobar aquí. Val, d'acord. Molt bé, no xocant, no obro portes. Com obro la porta, doncs? Espera, és amb l'1 i el 2. Ah, canvies... Uau. Quina imatge, tios. És superxulo, està molt ben fet aquesta part. Tot hi ha algun problema, com aquest arbre que travessa el... la tomba, però... Bolet supergran. S'alimenta bé el puto bolet. És xulo, és maco. Ja sabeu que un dels... quan viatgem fora, quan penjo videoblogs de viatges i de més, una de les manies que tenim més, d'aquelles que m'encanten, és visitar els cementiris de tot arreu. Tant propis com de fora. Mira, aquí hi ha un... T'ajuda molt a conèixer... la història de la resta de ciutats i de llocs que visites. Per tant, sempre és xulo visitar-ho, és maco de veure. Alguns entendran que és creepy, però... Val, espera't, eh? Hi ha una altra. Hòstia, el nen està allà. D'acord. Oli. Oh, hòstia santa. Hòstia. Perdó, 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 perdó. David, drago, mami, David. Si en principi el nen aquell està aquí enterrat, sembla, eh? Però ara he de seguir el criu aquest. Després de xoriçar les coses del seu germà. Que aquí més tomba? Oh, se'n va cap al cel. Si he agafat diversos retrats... Deu ser aquí, oi? Sí. Aquest aquí també sortia cap amunt. On ha anat el criu? Aquí. Vinga, et segueixo. David. David. Ja està? Canviem d'època, doncs. David, drago, mami, David.
Va, entenc que ara és anar a buscar això. Que no sé on està, no? Però alguna cosa... alguna cosa trobarem, crec. O tampoc, eh? Perquè on era aquí? No hi ha cap canvi. No hi ha res de nou. Doneu-me pistes, bitxos. Bueno, no era el que esperava, però... espera. Don't cry, woman. The children are now in the embrace of heaven. Oh. D'acord. Ah, mira, una peça. Aquí n'hi ha dues, per això, em sembla. Però se suposa que els he portat calma, per tant. They are ascending to heaven. Wow. Bueno, està bé, mira. Per fi han pogut pujar al cel. I ara falta trobar l'altre. L'altre retrat o el que sigui. I allà que no puc pujar? Canviem d'època, eh? Doncs sí, anirem cap allà. I si es pot, eh? Faig soroll de cavall quan corro. Only the brave can enter the great laboratory. Only the one that can crush a demon and bring it as a burnt offering for the architect of the worlds. A demon as a sacrifice? Where could I possibly find one? I guess it's time for you to meet my brother, Alexander, the Little Prince, as everyone calls him. He has a special trap that will help you on your journey. He lives in a small house on top of a hill somewhere around here. You never told me you had a brother. You never listened. I always told you. Doncs en principi és aquí dalt, no? En teoria. O potser no. Perquè ja m'ha dit que ja hi havia una muntanyeta per aquí dalt. Però clar, no sé com entrar jo aquí dins. Bueno, va, canviem d'època, potser serveix. Però és bona idea, també. Aquesta de canviar d'època. És xulo. Està bé. Espero que el joc... mira, una espècie de Sant Jordi. Espero que el joc us estigui agradant. I m'explicareu què, perquè... és curiós, saps? És curiós i rar a la vegada. Però encara no sé per què m'agrada. Perquè m'està agradant. Bueno, aquí no podré entrar. Però clar, en principi hauria de ser aquí. Ah, mira. I què? Què faig jo aquí? No em deixa fer res. Canviem d'època. Almenys, si no puc fer res aquí encara, potser podré sortir. No puc fer res. Bueno, em falta l'artefacte que m'ha dit. Per tant, no sé. Entenc que el buscaré per aquí baix.
No, la serra d'Andor no em cal de moment, però... No era mala idea agafar la serra. Bueno, caldrà buscar una mica. Puc travessar cables i merdes, està bé. Falta trobar-ho, per això, però... Vam ser de sort. Aquí és on hi havia aquells dos, aquell parell. Igualment, necessito una petita guia, senyor Joc. Potser ens hem acostumat molt a les guies, a l'haver de seguir ordres i punt. Això és l'entrada, Aviam, si em surt... Va, surt una, l'altra encara no. Falta aquesta zona, potser hi ha sort, hi ha una tomba un pèl més pujada que l'altra. Al final és la casa del nen. La casa actual, evidentment. Però no veig res que sigui especial, tampoc. Per tant... Tot és molt igual aquí. Un camí. Let me tell you a story. Hey. Once upon a time, there were two great warriors, a shepherd and a little prince fighting against an unjust king. The two warriors reached the gates of the city and called out their enemy, the king. He cowardly hid behind two of his archers. It so happened that some of their arrows were dipped in poison. One of those arrows hit the little prince. Això és xulo, tio. Canvio d'època, potser em serveix per aquest cotxe, o potser és decoració i ja està. Aquesta puta imatge és fantàstica, tio. Està molt ben fet, aquesta part. Mira, ja veig alguna cosa. Un animal d'aquells. Bueno, segueixo per aquí amb aquest... en aquesta època. Vaig corrent, perquè portem 18 minuts i mig. Drogues? There was warm blood in his fragile body. But then, it was corrupted by poison. His lungs desperately gasped for air, if only for a soft breeze of it. His mind was the only thing that was kept safe. Then he started shedding tears. Some say his crying echoed more than 1,000 tolling bells. Una historia triste. Tota una clau aquí, val. Torno a canviar perquè aquest arbre no em deixa passar. Hòstia, tu. Hi ha dos cors igualment, eh? So creepy. Oh. D'acord. Hi ha un cinc de sang aquí, tio.
Va, oh, perdó. És complicat això, perquè... Però no sé què estic fent exactament. Va, sóc l'Erdo, eh? Encara no sé què estic fent, però... Mira, s'ha quedat com enganxat, no? Potser? Oh, amor. Falta poc, eh? Pot enganxar aquest? Aquí. Oh God, I always asked myself why God allowed children to die. Don't be sad. You must be brave now. Qui és un trosset d'hora, el té allà, el noi. Do not linger like this. You must journey forth. Be brave. Ok. Però he agafat l'altra part o me l'he deixat pel camí? Perquè hi havia dues peces per agafar, per complir el mapa. I en aquest cas només he agafat un, crec. Good evening, Father Abraham. Are you there? If you are hearing this message, then please go outside. It appears that someone has a surprise for you. You can find it next to the fountain in the churchyard. I suppose Satan has baked some special biscuits for you. Wait, Father. If there really are biscuits, don't forget to share them with those hungry children from the orphanage. That is, if there's anyone left you haven't killed yet. But I fear the worst. Cabrons. En fi, deixem aquí l'episodi, portem 23 minuts, gairebé 24. I això, ja sabeu, si us està molant l'episodi, aquest tren m'interessa. Si us està molant l'episodi, la sèrie, el que sigui, els comentaris o qualsevol cosa, ja sabeu, compartiu el vídeo, deixeu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris explicant la vostra vida i misèries i secrets. I fins una altra. Adeu.